Hola, molt bona vesprada. Salut des d'ací, vora piscina de l'hotel RH Bairén, en espai de la platja de Gandia. Si estem ací, és perquè, ja saben, arriba el test de magazín a Telesafor. Vull recordar-los que també poden seguir-nos per streaming a la web telesafor.com. Ahí poden trobar este programa i la resta. Tornar a veure-los i seguir-nos en directe també per aquesta web. Prenguen nota, telesafor.com. Avui anem a dedicar el programa a parlar de Càritas Gandia, quan se celebren 10 anys del funcionament del CAI, el Centre d'Atenció Integral. I és que atenen i donen servei a moltes persones sense casa, sense vivenda. Anem a fer un balanç d'aquests 10 anys de les persones que han fet ús d'alguns dels serveis que es presten en el centre de dia o que també s'han allotjat en el centre, en el CAI. Així és que ens anem fins a Gandia perquè hi hem quedat amb el director de Càritas, Paco Carrió, i també amb un testimoni, una dona que porta 2 mesos allotjada en un dels pisos d'acompanyament de Càritas Gandia. Efectivament, ens hem vingut al carrer Gutiérrez Mas per a veure quin és el treball que es fa ací, a l'interior d'aquest edifici de Càritas Gandia. El motiu, aquests 10 anys que complís el CAI, el Centre d'Atenció Integral per a persones sense llar, sense casa. Així és que després parlarem amb el director de Càritas Gandia, Paco Carrió, però comencem coneixent el testimoni d'una dona, Rosa, que des de fa 2 mesos està vivint ací, en un dels pisos d'autonomia que té Càritas Gandia, després de passar 6 mesos per el CAI i perquè es va quedar al carrer 4 dies, va dormir en un parc de Gandia i ara viu ací. Anem a parlar amb ella. Bueno, Rosa, antes de nada queríamos agradecerte que nos hayas recibido aquí en tu casa, la que es tu casa desde hace dos meses. Son 2 meses los que llevas aquí en este piso del CAI de Gutiérrez Mas, ¿no? Sí, son 2 meses aquí. Antes estaba en el CAI, en el Centro de Acogida Integral, y ahí estuve 6 meses y ya me pasaron aquí porque vieron que estaba preparada para vivir sola, o sea, independiente, autónoma. Supongo que es todo un reto, ¿no? También es satisfactorio vivir sola y depender de ti misma viendo que eres responsable. Hombre, sí, para mí pues súper a gusto, cambia totalmente, o sea, el poder dormir tranquila, es mucha diferencia. Rosa, vamos a hablar porque tú has dicho 6 meses antes de los 2 meses de estar aquí, 6 meses en el CAI. ¿Cómo llegas a la situación de quedarte sin hogar, necesitar la ayuda de Cáritas? ¿Cuándo empieza todo? Porque tú tendrías una vida normal, entre comillas. Sí, yo tenía una vida normal, normal. Yo tenía mi trabajo, mi alquiler, me lo pagaba, mi vida con mi familia normal. Pues un pequeño accidente que tuve y me cambió todo. Me quedé sin trabajo, se acabó el subsidio, vinieron cositas que no podía hacer frente a pagar todo. Y tuve que es que no tenía otro remedio, no tenía otro sitio donde ir. Tú tenías en ese momento, ya estabas en trámite de separación, te habías separado, tenías un marido, tenías dos y tienes dos nenes. No, ya estaba divorciada. Sí. Estaba yo con mis 2 nenes, custodia compartida. Pues el mayor va a cumplir 20 y el pequeño tiene 13. El mayor ya es independiente, él está con su trabajo, pagándose su alquiler y muy bien. Y el pequeño está con el padre, evidentemente, no puede estar conmigo. ¿La relación actual con tu hijo, el menor, y con tu ex marido? No, con mi ex marido nula. Nula, desde el divorcio, nula. Y con el pequeño, pues cuando el mayor me dice, mami, ven que voy a recogerlo y pasamos la tarde juntos. Y bien, muy bien, claro. Él sabe, ellos los dos saben. Estaban conmigo cuando les tuve que decir, pasa esto, yo sí que me voy a la calle, yo a mí no me importa, pero no voy a arrastrar a mis hijos a la calle. Entonces, ellos lo saben. El verte en esa situación, en la calle, se te vendría el mundo abajo. ¿Cómo recuerdas ese momento y sobre todo ese ejemplo de fuerza, de entereza? ¿Cómo lo gestionas y cómo lo superas? Supongo que el encontrar a Cáritas
será un momento clave. A ver, claro, yo es que ya estaba medio metida en Cáritas porque iba a hacer unos talleres, unas formaciones. Entonces hicimos amistad, las chicas de la formación, y cuando me vieron que iba con mi mochila cargada y Rosa, ¿qué ha pasado? Y claro, ya ahí tuve que decir que estoy durmiendo en el parque. Y enseguida me dijeron, no, esto no puede ser, vamos a hablar. Llamaron a Chema, el director del CAI, y enseguida, no puedes estar así, una persona como tú, no. Y enseguida, vamos, ese mismo día que fui a la formación, ya entré a la residencia. Y claro, evidentemente, de pasar 3-4 noches en la calle, no dormir, porque es miedo, oyes un ruido y dices, a ver, y si viene alguien, y si me hacen daño, y si soy una mujer, es mucha diferencia un hombre de una mujer, es mucha diferencia. Una mujer la ven sola en la calle y pueden intentar agredirla. Entonces, claro, ya era decir, bueno, ya estoy segura, ya estoy en un sitio cerrado, estoy con gente. Si me pasa algo, no estoy sola. Tengo quien me ayude, quien me tire una mano, quien me proteja. La autoestima, ¿llegaste a perderla en algún momento, Rosa? La autoestima. Lo que pasa es que yo siempre intento mirarle el lado positivo a todo. Entonces yo decía, sí, vale, estoy en la calle y no tengo nada más que la mochila que llevo aquí. Pero eso, mirar el lado positivo. Bueno, pues no pasa nada. Mi trocito de parque, de jardín, me montó mi camita con cartones, me quitaba las piedras como si fuera mi casa limpiándola. El baño apartadito, más apartadito el baño, escondidito. Y mi bolsita de aseo, por las mañanas lavarme, arreglarme, pintarme mi rayita de los ojos y arreando, y para adelante. En ese momento, cuando ya llegas al CAI, estás allí 6 meses, supongo que compartir con compañeros, compañeras, compartirías las experiencias y conocerías historias mil, también de mujeres como tú. A ver, de mujeres como yo, es que allí solamente hay sitio para 2 mujeres. Entonces estábamos yo y otra mujer, que es que estaba enferma. Y claro, ella la situación enferma no es española, no tiene familia ni nada aquí. Entonces ella estaba en una situación distinta a la mía, era por la enfermedad. Ahora que has dicho, ella no tenía familia aquí, era de otro país. ¿Tú en ningún momento...? Vale, no tenía relación con tu ex marido, actual ex marido. ¿No podías acudir a ningún familiar? No. ¿Por tu propio orgullo o porque no tenías ningún familiar cercano? No, sí, familiar cercano tenía. Pero no ha sido un buen trato. No ha sido una buena relación. Rosa, tú ahora confías en Cáritas absolutamente al 100%. Estás aquí 2 meses en este piso. ¿Tú estás actualmente, tienes trabajo, estás buscando trabajo? Estoy buscando trabajo, estoy en el programa de inserción sociolaboral y colaborando con Cáritas, con las tareas. O sea, sí, estoy moviéndome. Y ahora, desde Cáritas, ¿no? Como parte de Cáritas, cuando estamos bajo un techo, estamos en una casa, es una vida digna, que es la dignidad, ¿no? Que es fundamental. Cuando tú ahora ves a gente que viene a Cáritas, que está en esa situación en la que tú estabas, ¿sabrás cómo gestionar y cómo tratarlos perfectamente? ¿Qué les dices? A ver, yo lo primero que pienso, sobre todo en estos días que llevamos ya como 2 meses que no para de llover, digo, madre mía, en la calle, con el agua que están cayendo. Yo, pues, ¿qué necesitas? ¿Quieres que te dé una mantita? ¿Quieres que...? O sea, lo que pueda, bolsas de plástico,
ropa, zapatos, calcetines, lo que se pueda, lo que se le pueda ayudar. Yo sí me preocupo mucho por... Necesitas una ducha, baja, dúchate, te voy a mirar algo de ropa, te voy a mirar lo que le pueda ayudar, lo que le pueda ofrecer. Comida, incluso si está fría, tenemos un microondas, espérate, te la caliento un momentito. Sí, lo que me gustaría que hicieran conmigo es lo que yo hago con los demás. Después de toda esa experiencia, incluido, has dicho, creo que 4 días que llegaste, 4 noches llegaste a dormir en la calle, ¿podrías asegurar que la sociedad, la ciudadanía, tenemos empatía, tenemos ese carácter humanitario potenciado o para nada? A ver, es que depende, hay de todo. Ya te digo que yo, al ser mujer también, pues tuve como suerte, porque es verdad que yo estaba allí sentadita, yo no me iba a pedir a la puerta del supermercado, yo sentadita en mi trocito de... Y pasaban y me decían, ¿estás bien? Y yo, sí, sí, ¿quieres que te traiga algo de comer? Y yo, por favor, si me haces el favor, claro, mujer, te compro una botellita de agua. Y yo, sí, sí, pero ¿estás bien de verdad? Y yo, sí, sí. Es diferente, con los hombres es diferente. Cuando ven a un hombre en la calle, lo primero que piensan es que tiene una adicción al alcohol o a las drogas, y tengo que decir que no es así, no todos, no es así para nada. Hay personas que, por situaciones, por cosas de la vida, se han visto ahí y no tienen por qué tener ninguna adicción a nada ni ningún problema. Personas normales, que de la noche a la mañana le puede pasar a cualquiera. Sí. Pues allá para acabar, quiero insistir, gracias por abrirnos las puertas de tu casa aquí en Gutiérrez Más, este espacio de Cáritas Gandía. Si tuvieras que escribir una carta a Cáritas, ¿qué le dirías a Cáritas Gandía? Que gracias, gracias, pero eternamente, no tengo para agradecer tanto. O sea, ya no solo que me hayan acogido, es que me hayan acogido, que han sido mi familia, mis amigos. Se preocupan por mí, por cómo estoy, por mi estado de salud, por... Gracias. Gracias por compartir esto con nosotros, tu testimonio y tus experiencias. Gracias. A vosotros, un placer. Cuando queráis. Estem en el carrer Gutiérrez Mas de Gandia, on es troba aquest edifici de Càritas Gandia, on Càritas disposa de 2 pisos d'autonomia, 2 dels altres que té, són en total, crec que 4 pisos. Anem a conèixer què passa així a l'interior, quin és el servei que es presta, l'atenció a les persones sense llar i en general de Càritas Gandia, després d'aixòs 10 anys que acomplís el Centre d'Atenció Integral per a Persones Sense Llar. Ens acompanya el director de Càritas Gandia, Paco Carrió. Paco, molt bona vesprada. Moltes gràcies per una volta més estar en companyia nostra, i és una alegria poder comunicar a la societat de Gandia el que fem així. A veure, molt important, 10 anys del CAI significa moltes històries. En aquestes històries n'hi ha 400 persones que han passat allí en un temps. D'aquestes 400 persones n'hi ha 20 persones que són dones. Sí, hem conegut ara mateix, hem vist el testimoni de Rosa, és una realitat oculta, no?, podríem dir, el de les dones. A veure, per desgràcia, totes les persones que estan al carrer són invisibles. Si parlem dels homes, són invisibles, però les dones encara és pitjor. Són realitats molt dures. Les persones que estan en el carrer com a dones tenen un perill enorme i són persones que tenen molta por. Entonces, Càritas l'únic que està fent és tornant aquestes persones a la societat. Això porta un treball de molt de temps. Esta casa que tenim així darrere, que me la va cedir una fundació, González Márquez, això és per a nosaltres un tesor, perquè en esta casa n'hi ha 2 pisos, que en els 2 pisos n'hi ha places per a 3 homes i per a 3 dones. En aquest moment el pis d'homes està complet, n'hi ha 3 homes, en el pis de dones està Rosa Soles, sí. I el que fem així és que la persona entra per aquesta porta i li donem l'oportunitat que isga pel final en una faena, en una autoestima superar, sí. I en un treball. El que dona realment autoestima a la persona és tindre un treball. El ajudar-lo a menjar i tot això són coses que es té que fer, perquè si no fem aquesta labor no arribem al final.
Aquestes persones tenen que aconseguir tornar a la societat. A veure, algo tan fàcil com tu i jo este matí, que ens han despertat en casa, han anat a la cuina, ens han fet el cafè net i el que siga al costat, això ells no ho tenen. Entonces, en el CAI la primera feina que es fa és tornar a aquestes accions normals que fa una persona, alçar-se, dutxar-se, fer-se el got de llet i caman fer activitats. Uns buscant feina, altres arreglant papers i altres treballant allí. Sí. Entonces, Càritas el que pretén en aquests 2 anys és dir, totes les persones que han passat per Càritas el que és que siga una família nova. No substituiran una família, però sí és una família nova. Així és. I una cosa, tu comentaves abans que en aquests 10 anys, des del 2012, s'han allotjat temporalment en el centre al voltant de 400 persones i comentaves que 20 d'aquestes 400 són dones i n'hi ha més xifres també respecte al centre de dia. Així són 2.500 persones que han passat per aquest centre i 400 d'aquestes 2.500, 400 són dones. A veure, la dona és una realitat, és més dura que els homes. Els homes ens acostumem a tot. Les dones lluiten més per tindre un lloc en la societat diferent al que estan al carrer. I això no és que siguin millors i pitjors, tenen una forma de ser diferent. Què significa això? Significa que Càritas atén a totes les persones. A veure, en aquest moment hi ha una cosa que la ciutadania de Gandia moltes voltes m'ho pregunta. Ara són tots ucranians? Doncs pues no. Càritas, aquesta porta que està així, quan s'obre, no preguntem si ven d'Ucrània o venen de Venezuela o de Colòmbia o de Gandia. Nosaltres atenem a totes les persones i atenem a tots els homes i a totes les dones. La realitat és dir, quan entres així, el que preguntem és, tu qui eres? No juzguem, no posem res davant de nosaltres per a dir, aquesta persona és un desastre. Ser invisible significa que no compta la societat en aquestes persones. Gràcies a Déu tenim una cosa que és, aquestes 20 persones, 400 persones que han passat, el 35% de xifres sempre són molt dures, perquè no significa realment la realitat que n'hi ha darrere. El 35% d'aquestes 400 persones han trobat un treball. Una té 35, han millorat la seva situació, i n'hi ha altres pues, que no han millorat res perquè no volen, no és el moment. Aquestes 35 persones que no volen res de nosaltres saben que la porta està oberta les 24 hores del dia per tornar. Entonces, les activitats que nosaltres fem és, els tècnics, els voluntaris, el que fan és dir, la societat vos vol, la societat vosaltres no som invisibles per la societat, vosaltres conteu en aquesta societat. I Càritas el que fa és el que tenia que fer qualsevol societat, obrir les mans, els braços i dir, què voleu? Què necessiteu? A veure, les persones quan recebissin una paga s'acostumen moltes voltes a aquesta paga. Fa falta això, si no dic que no fa falta, però la falta més important és tenir una autonomia, el treball. Entonces, nosaltres el que pretendem en Càritas és buscar un treball. N'hi ha una cosa que totes les persones que passen en Càritas i en treball diuen, he recuperat la meva vida. Però no han recuperat la meva vida perquè Càritas siga millor que una altra institució, no, perquè han trobat un treball. Nosaltres favorim això, i això és molt important. De fet, durant aquests anys, per fer balanços, no, el CAI sempre ha sigut un referent de la comunitat valenciana perquè el centre va néixer barrejant allò de residència temporal, centre de dia i lloc en el que s'imparteixen aquests tallers prelaborals. A veure, si coneixeu el que és el CAI, on està el CAI, sí. Jo fa 4 dies que estic en Càritas. Jo, moltes voltes, els companys que porten més temps, i diuen, vosaltres com s'aclareu així? Perquè és un local xucutiu. Tenim darrere un hort que fa una feina enorme. Sí. Tenim allí un burret, que la feina que fa el burret, ojalà la feren molta gent de la societat. No ho dic que la societat sigui un burret, però la feina que fa el burret de donar autoestima i empatia a les persones que estan allí és important. Allí estava barrejat el centre de dia i la residència. Han tingut la gran sort d'esta casa, entonces ho han separat. Allí hi eren dos realitats molt dures i molt diferents. Uns tenien unes normes i els altres venien i se n'anaven. Con lo qual la coexistència moltes voltes diuen com aquell pot fer una cosa i jo no puc fer l'altra. Entonces ara han tingut la sort de que aquí s'han quedat la residència i tenen una forma de viure diferent a aquestes persones que estan així, perquè la realitat és completament diferent. La idea és que la gent que vinga així, la que vulga pugui entrar al CAI, pugui entrar als pisos d'autonomia, per
buscar un treball a aquestes persones i insertar-los en la societat. Paco, estem parlant de Càritas Gandia, d'aquest recurs com és el CAI, que estem parlant que és un referent de la Comunitat Valenciana, però, a més, aquest CAI també ha sigut pioner en altre sentit, perquè quan va obrir les seues portes era dels pocs recursos en tot l'estat espanyol que admitia, tenia allotjament per a mascotes, que moltes vegades són fonamentals mascotes per a les persones que estan al carrer. Jo estava parlant ara del burret que tenim allí. Sí. Pues el burret és l'últim que van entrar allí dins com a realitat exterior del CAI. Molt important, una persona que ve al CAI i tinga una mascota, no se la deixa. Per ell ha sigut fins ara el millor companyia que ha tingut. I allí està un lloc on les mascotes poden viure dignament en companyia dels amos que tenen. Entonces, viuen coexistint, con lo cual la persona que entra allí no té que deixar-se res, ja deixa prou en el carrer. S'ha deixat la seva vida, la seva dignitat, s'ha deixat tantes coses, però no té que deixar la mascota. I això ens ajuda que ells troben una seguretat en aquesta casa, perquè la mascota que viu tant de temps en ells, pues, continua estant en ells. Així és. Estem en aquest edifici, en el carrer Gutiérrez Mas, Paco, on comentàvem, estan aquests dos pisos d'autonomia, que és fonamental, tindre un sostre, no?, en el que fer el teu dia a dia, però també per allò de que la gent que està al carrer isca del carrer i agafa hàbits, perquè així també n'hi ha dutxes, n'hi ha espais, n'hi ha sales per a jugar, per a xerrar. És a dir, parlem un poc de tot el que hi ha, els espais que n'hi ha a l'edifici, que ajuda a treure-los del carrer. La idea de Càritas és que la persona que sigui en el carrer, si pot estar un dia menys, millor que si està un dia més. Així, moltes han fet, i jo me recordo, com sou nou, la primera volta que vaig entrar a aquest edifici em va quedar parat, perquè venia una persona del carrer que venia tot brut. I parlant amb la gent que estava, va eixir el xic després d'un temps, i jo li pregunto, i este d'on ve? El Paco fa un moment a baixar baix, no era la mateixa persona, estava net, canvia la roba. Què passa? Una persona que viu en el carrer està brut, fa olor. No té, si el fos al costat d'una persona, l'altre se'n va corrents, no només perquè estigui en el carrer, sinó perquè fa olor. Així, tots els dies la persona es pot dutxar, es pot afaitar, pot tallar-se el moño. És a dir, hi ha un servici de neteja que és molt important, sí, perquè la persona es senta digna dins el carrer. Després, així, tots els dies repartim una sèrie de bolses pel moment, perquè anem a canviar, anem a fer un comedor així, pel moment la pandèmia ens ha obligat a donar les bolses perquè se'n vagin. Ara, en aquestes bolses, primera cosa, en la bolsa no posa res de Càritas, és una bolsa blanca on dins està el menjar. Menjar dignament en tàpers perquè es mantenga el calor, no s'embrute la bolsa i que ells puguen utilitzar el que vulguin en aquest moment. Un detall important, aquests tàpers ens costa a Càritas 1.000 euros tots els mesos, que és, per a nosaltres és una xifra importantíssima, però ho fem amb molt de gust, perquè aquestes persones tenen que menjar dignament. Segon, així quan entra una persona, a hora, es busca el que ella necessita, no té la targeta sanitària, no està escrita en l'Ajuntament, li falten la documentació de lo que siga. Nosaltres procurem anar poquet a poquet suplint tots aquests documents que fan falta. Després, així, n'hi ha un lloc on es donen uns cursets. Els cursets per a preparar-los. A veure, el món informàtic és essencial. Una persona se té que anar al banc i té que saber manejar el caixer i té que saber manejar tot. Entonces, nosaltres donem aquests cursets per a preparar aquests documents que té que presentar ante la ciutat social, ante l'Ajuntament, ante el lloc que siga. I després el preparem per a buscar-li un treball. Els cursets que són necessaris perquè aquest treball ell el puga obtenir. A veure, els treballs que donem així són treballs molt simples, però això no significa que no siguin dignes. Una persona, poquet a poquet, a mesura que entra en un treball, canvia completament. I així, jo vaig contar-vos una cosa que crec que vos t'ha contat a tu i a Teresa Fort més una volta. Sí. Però per mi són dos exemples importants. En els pisos que tenim a dalt, la primera volta que li va donar la clau a una persona que estava en el carrer molt de temps, millor dir, vivia en una cova, aquesta persona va començar a plorar. I li va preguntar, per què plores? Diu, pensava, en la meva vida pensava tindre un piso. Així es fa el canvi d'aquest. I després n'hi ha una altra realitat tan important com aquesta. La persona, una persona que va entrar en el CAI,
perquè estava en el carrer que portava 4 o 5 mesos. La família l'havia tirat, tenia 18 anys. La realitat que va viure era fatal, no volia saber res de la societat. Va entrar poquet a poquet i en el CAI va fer el treball que fan sempre. Aquesta persona li van preguntar, i tu què vols ser? Pues volia ser una persona que estigués a la playa fent els curs de socorristes. El va provar i en la sort de que va tindre faena en Eivissa. En Eivissa inclús, ja sabeu que si aneu a Eivissa, una cosa és anar i altra viure allí en una casa. Pues va trobar la casa també. El més bonic que ens va dir aquesta persona, la persona que el va acompanyar a Dénia per agarrar el barco per arribar a Eivissa, és no tenia família i ara tinc una família, que és Càritas. Càritas pretén ser aquesta família de totes les persones que viuen en el carrer perquè al final Càritas som tots nosaltres. En Gandia tinc una cosa que dir-ho avui, com ho ha dit moltes voltes. Tenim unes empreses que són enormement socials. Aquestes empreses, les empreses en cor, que anem augmentant, a cada volta n'hi ha més, l'ajuda que donen és enorme, ajuda material, però sobretot una cosa tan important, buscar feina a aquestes persones. Doncs, aquesta realitat social, empresarial, de responsabilitat social, m'hi ha que dir-ho també. Gandia té una empresa molt digna. Doncs, jo, realment, com a director de Càritas, estic disfrutant tots els dies. No perquè la realitat sigui fàcil, sinó perquè la realitat, al final, la societat de Gandia me la fa fàcil. Així és. Posem el punt final. Paco Aguerrer, com a director de Càritas Gandia, moltíssimes gràcies per atendre'ns, per facilitar-nos el fet de parlar amb Rosa, que era un testimoni que pues simbolitza l'ajuda, no?, que presta Càritas Gandia. Moltíssimes gràcies. Vull dir una cosa última. Sí. Necessitem persones voluntàries. Els tècnics ja els tenim i són molt importants, però el voluntariat per Càritas és essencial. Així passen moltes persones i per atendre-los dignament necessitem aquestes persones que tinguin una horeta, dos horetes, el temps que siga. I em van donar gràcies als mitjans de comunicació com a vosaltres perquè ens feu que estem en el carrer. Moltes un gràcies. Un plaer. Que vulgui col·laborar, ja saben, contactar en Càritas Gandia és molt fàcil. Moltes gràcies, Paco. A tu. Gràcies. Posem nosaltres ja el punt i final des d'ací, des del carrer Gutiérrez Mas. Este és un dels edificis que compta Càritas Gandia, quan diu la frase per ahí, construyendo un mar d'esperances. 10 anys de CAI, del CAI de Càritas Gandia. 400 persones han allotjat de forma temporal en aquest centre en els últims 10 anys i 2.500 persones han fet ús d'alguns dels serveis que es presta el centre de dia. Càritas Gandia, obri les portes a aquelles persones que ho necessiten. Gràcies per estar ahí. Fins al pròxim programa.